No se ve nada. Toni! Sí! Quan falta? Encara queda molt, Senyores i senyors, benvinguts a la... Quin número de gala era? La 23. Benvinguts a... Ai, segur que estic bé. Guapíssima. Ets un pincel. 2 minuts, tothom preparat. Només queden 2 minuts. Com 2 minuts? Començarem en punt? Sí, clar. Però i els 5 minuts de cortesia? Què passa amb els 5 minuts de cortesia? És tele, no hi ha 5 minuts de cortesia. Carme, quin vols? Per què? Per quan? Per començar, el realitzador diu que el color del que portes es confon amb el color del taló. Doncs que canviï el taló, què m'explica? L'he dut tots els assajos i ara se n'adona. Què vols fer-hi? Mira, és que són de la tele. Quin t'agrada més? Ai, no ho sé. Em poso ja les xanques? No, encara us queda molt. Sortiu després del MAC. I això quan és? El tercer bloc. Aquest, em poso aquest. Ja està. Vinga, no, aquest. Tothom preparat! Ai, quin estrès, de veritat. Aquests de la tele, que si no... Ui, Si no anem amb presses, sembla que no sigui important. no sabia que sorties. Sí, ha estat una cosa d'última hora. Ah, i de què hi fa? Doncs no sé, no m'han dit encara. Aquest vestit no m'entra. La que t'entra. Que no, que et dic que no m'entra. No t'ha d'entrar, però si és de la mateixa talla. Què vols dir amb això? A veure, això de les talles és una entelèquia, De vegades una mateixa talla, segons la marca, té mides diferents. Volia dir això. Eva, Què? perdona, quan és el tercer bloc? Després del segon, Toni. Ah, sí. Aquesta no és la meva música d'entrada. No, és l'avís d'apagar els mòbils. Però això no era per la tele. Molta merda. Hola, què tal? Que és estret, això. Oh, caulou. Què tal, com estem? Sorpresa! No sóc la Carme Conesa. No, és que sabeu què passa? Que la Carme havia de fer un número espectacular, però espectacular com tot el que fa ella, no? Perquè és una dona excepcional, però en el darrer minut s'ho ha repensat i ha decidit que faria un altre número. Un altre moment, no sé, potser demà o ja veurem. Però va, comencem, no? Vinga, som-hi! Ara curs? Ara allà? No, és broma. No. Comencem com s'han de començar totes les gales, amb un gran opening number! No, és que sabeu què passa? Perdoneu, que ho arreglo una mica. Sabeu què passa? Que nosaltres hem vingut aquí, ens havien dit que tindríem 5 metres de corbata, no? I ara hem vingut aquí i resulta que no en tenim ni un perquè ara fa un vent que a més ens quedem sense. Havíem preparat un número, de veritat, espectacular, amb acrobàcies, amb vols, amb pirotècnia. Era una cosa, però al final doncs s'ha quedat amb això que farem ara, que és un petit i estret gran opening number! Gala de d'època, nit de sorpreses, obrim la temporada, s'aixeca el taló, no encara no, d'espectacles, ni de butaques, ni per passar-s'ho bé la nit que vol tothom, ni d'il·lusions, ni d'emocions, ni d'artistes, músics inclòs, ni de projectes, ni de respectes, ni per enfotre's de tothom. Obrim la temporada! S'aixeca el taló! Ni d'abraçades, ni bufetades, ni de passar-s'ho bé la nit que vol tothom, ni de combates, ni de pirades. Obrim la temporada, s'aixeca el taló! No, per favor! Per favor, un desastre. Serà un pim-pam i a l'acabar hi haurà una copa al fons del bar. Gala de l'època, nit de sorpreses, això és a punt de començar. Sobre la temporada, quan, s'aixeca el taló. Què s'avisa? Aviseu, per favor, no hi ha manera, no es pot començar una gala així sense opening number ni... Sobre la temporada, quan,
s'aixeca el teló. Quin ridícul, per favor, davant de tot Catalunya. No es pot començar una gala així, per favor. Vinga, va. Va, aviseu-lo. Va, corre, home. De veritat que no sabem. Segona temporada. S'aixeca el teló. Podeu fer el favor d'aixecar el puto teló? Ara. Som a l'any 2070. Aquesta és la residència d'actors i actrius Thalia, la de Forever Young. I ara, què, us esteu preguntant per què som en una residència, no? Podent estar una UCI, no perquè tal com està el teatre, no? Però, no, va, que no ens queixem, que es veu que aquest any no ens podem queixar, que la cosa ha anat, que... Bueno, ja us ho explicarem després. Aquí tenim el mestre, el Marc Garcia, la Clara Moraleda, la Laura Conejero... Laura... No em toquis, mamarratxa! És molt maca. Tenim la Irene Joder, la Lloll Bertran... Lloll! Oh, ¿por qué me chillas? Tu d'on vens, Lloll? ¿Yo? Sí. Yo de Vallecas. No, d'Igualada. Igualada. Sí, Igualada. Ah, sí, Igualada. Que pot ser imitada, però mai igualada. Tenim en Rai Borrell i en Joan Pera, tu. 120 anys. I no hi ha qui el mati, tu. Vols que et faci el Woody Allen? No. El sé fer, eh? No, per favor, no, després. Un altre dia. Un altre dia. Escolta, no rigueu, que tal com estan els lloguers, el dia menys pensat ve un fons buitre d'aquest, ens fot tots els pisos i veniu aquí, a la residència, a fer psicomotricitat. ¿Qué hacen las manitas? Clap y clap y clap. ¿Qué hacen los deditos? Tiki tiki tac. Los pies hacen ruidito, pumba, pum, me das un silbidito. ¿Qué hacen las manitas? 1, 2 y 3, y ole al ritmo de la orquesta. 1, 2, 3. La flauta suena suave, fiu, fiu, fiu. El bajo es muy grave, bumba, bum. A ver las castañuelas, claca, claca, clac. Al son de los timbales, pum, pum. ¿Qué hacen las manitas? 1, 2 y 3, y ole al ritmo de la orquesta. 1, 2, 3. También tengo un violín, ñi. A veces soy DJ, scritch. ¿Qué dice el saxofón? Honky, honky, honk. ¿Qué hacen las manitas? 1, 2 y 3, y ole al ritmo de la orquesta. Chi, pom. Si és que ens fem grans, No, a veure, això és una cosa que per molt anti-aging que ens fotem, ens fem grans. Mira, això és fàcilment contrastable quan vas a una reunió d'exalumnes, a un tanatori, o aquí, any rere any, en una gala de Detka, que... No, que vosaltres esteu bé, Vosaltres esteu molt bé. Els d'allà darrere no us veig tant, però segur que també esteu bé. Esteu bé. Esteu millor fins i tot que abans, Esteu més... No? Vull dir que esteu més millor esteu, sí. Esteu més millor, però grans. Grans per qualsevol que sigui més jove que vosaltres, D'això sabeu com se'n diu? Edatisme se'n diu. Sí, sou massa grans per qualsevol que sigui més jove que vosaltres. Jo, per exemple, mira, jo vaig cap als 50, que encara no els tinc, ja sé que no ho semblo, ja ho sé.
Tu tampoc. Però sí, cap allà que vaig, que són doncs bastants menys que els 60 llarguíssims, no? Que té la Carme Conesa, que ja comença a ser... Què diu? Que Què comença diu aquesta? comença Què a ser diu una ara? mica Què massa, és aquesta? però, què està bueno, és dient? això, vaig És cap que als diu dels 50. 60 llargs, què diu? Vaig cap als 50. Per una que en té 40, a mi, jo, li sembla una vella. No, li faig nosa. Mira, els hem aplanat el camí i ara voldrien que ens volatilitzéssim, no? Que ens esfuméssim. Perquè avui el que volem reivindicar és la gent de la professió. La gent de la professió, els que van començar d'aprenents d'una feina que es deia teatre, un ofici que es deia teatre, però així teatre en general, perquè no s'aprenia només a actuar, no, s'aprenia a fer de tot. Rafel! Rafel! Tira la barra 4! La barra! Quina? La 4, collons! I quan n'aprenies, deien que tenies ofici. Què, els joves, us sembla una frase antiquada, no, això? Doncs jo la trobo preciosa. Tenir ofici. Aquesta gala vol reivindicar la professió, però també vol reivindicar tots els teatres d'arreu de Catalunya. Perquè, a veure, suposo que no us penseu que tots els actors que actuen a Barcelona han nascut tots a Barcelona, no? No, clar. A veure, la Lizaran era d'Esparreguera. El Joan Font, d'Olesa de Montserrat. Jordi Buixaderes, de Sabadell. Emma Vilarassau, d'aquí, de Sant Cugat. Jo també. Sí, la Laura també. La Laura també. L'any 2024, Sí. una gala preciosa Laura, aquí a Sant sí, Cugat. Laura. Que no em toquis, mala bèstia! Ja. És maca, És molt maca, de veritat. Doncs sí. Ara us penseu que tots es posaran a explicar batalletes, no? Doncs no ho faran, però què hi hauria de dolent en explicar batalletes? Perquè sabeu què? Que no hi ha un futur sense un passat. I mira, posats a recordar el passat, fem una música, no? Recordem les músiques d'aquells temps. Maestro, quan vulgui. Mestre, quan vulgui. Marc! Que toquis! Doncs vinga, va, dentadures preparades que anem a berenar. Vinga, tots a berenar! Ai! Molt bé, nena. Gràcies, estan durets, Ja. 2 minuts, tothom preparat? Tu ho sabies, oi que sí? Esclar que ho sabies. Nena, has estat estupenda, No, tu has estat... Clara, quina meravella! Oi que ho sabies? Ho sabies? Ho sé. El què? No et facis la tonta, que tothom sap com ets. Tothom, què vol dir tothom? Tothom és tothom, oi que sí? Què? Ho veus perquè portes una carrereta. Fa 2 anys al Nacional ja me'n vas fer una de bona. Escolta, jo amb el del Nacional no hi vaig tenir res. Sí, segur que sí, i ara vull això. Que no? Això què? Però si jo només he fet el que m'han dit que Ah, fes. sí? I tu qui t'ha dit que havies de presentar? Un minut, només queda un minut. Nena, qui li ha dit a ella que havia de presentar? No ho sé, estem a un minut. Eva, no trobem el mag. Com que no trobeu el mag? No hi és el seu camerino? No, ha desaparegut. El mag ha desaparegut, és conya, no? Que no, ha desaparegut, però del tot. Jorge! Algú ha vist el mag? Ja sortim? No, el tercer bloc, us he dit el tercer bloc, aparta. Que no, Vinga, tant se val. Mira, maca, et diré una cosa. Mira, me la pots dir després, que m'he de concentrar? Torna a presentar ella. A veure. No m'ho podeu fer, això. La gala la presentava jo. He sortit a tots els mitjans. Surto al cartell, dona'm l'escaleta. Què fas? Doncs saber a qui he de presentar. Que ja no presentes, Carme. 30 segons. Ara toca allò dels números, sí. Com era? I tu saps. Sí que ho sé. El teatre són números. Ai, estic bé. Gavi, necessito algun retoc? Estàs hecha un pincel. La vols deixar que m'ha d'acabar a mi, sisplau? No, tu ja has acabat, perquè ara sortiré jo. No. Espereu un moment. Parlo amb els de la tele, Em sentiu? Control? Molta merda. 20 segons, estem a 20 segons. Què cony has de sortir, tu? A veure, què toca ara? Però si no et saps ni el guió, Carme, Ni el guió, ni l'escaleta, ni res. Perdona que t'ho digui. Carme, és que no t'entra el vestit. Mira, ja t'ha sortit la bruixa. Que no, que ho has dit tu, tia. El Nacional em va fer exactament això. Que no hi treballen mai al Nacional. Ah, no? No. Ai, estic bé. Estàs com un pinzell. Surto jo, que m'ho sé.
centrem al bloc final. Eva, tenim problemes amb les presentadores, Molt bé, te n'ocupes tu? No, jo no sé fer aquestes coses. Doncs Bueno, n'aprens. i és que m'estic menjant tots els... No pots tenir la barra de dir-me això. Aquesta senyora diu que vol sortir a presentar la gala. Presentar què? Oi, m'ha dit senyora. Home, és que... Crec que ara em toca sortir a mi, ara. No, espera un moment, guapa. Cal donar empentes. A veure, un moment, per paritat jo crec que em tocaria presentar a mi, no? No pot ser que hi hagi 3 presentadores i només un 3 presentador. voldràs dir 2, perquè jo encara no he sortit. Bueno, 3 blocs presentats per presentadores. El que no entenc és per què em truquen per sortir i presentar una gala si no surto. Tampoc ho entenc jo, això. Mira l'envejosa, igual que el Nacional, igual. Ets obsessiva, Per saludar, sortim amb xanques? Ara no és el moment, Joan, no és el moment. Perdó, Eva, quan li toca sortir a la Jennifer? Sí, un moment. I aquesta qui és, No ara? serà també presentadora, no? Eva, quan em toca sortir és que no em trobo gaire bé. Tu també surts? I de què fas? Soc la mare de la futura presentadora. Va. Ja n'hi ha prou, fins aquí hem arribat, eh? No, Carme, On vas? On vaig a presentar. I amb aquest mar, vent i cel, donem per acabada la gala d'EDCA 2024, dedicada a la joventut, però a la veritable joventut, la que es porta dins. L'edat és com això de la temperatura que s'han inventat ara, que hi ha 40 graus de temperatura i diuen que la sensació tèrmica és de 35. Doncs amb l'edat passa el mateix. Tu pots tenir 63, però la teva sensació tèrmica és de 23 i punt. Perquè si alguna cosa tenim els artistes és que som forever young. Senyores, senyors, joves, aquest món està ple de gent de tota mena, rics i pobres, bons i dolents, i encara que tots som molt diferents, tots tenim una cosa en comú. Tots en contra de la nostra voluntat envellim. Alguns amb l'esperança d'un més enllà millor. Doncs saben què els hi dic? El més enllà és aquí. El més enllà és això, la vida. Una pel·lícula sense assajos, rodada en un únic pla seqüència del que només farem una presa. Així que no la malgasteu. Viviu-la plenament, aprofiteu cada instant com si fos únic. I sobretot, no perdeu mai les ganes d'anar al teatre.